Sí, mira, això era la botella, l'ampolla que feien servir per posar el famós, jo dic famós, i no ho dic amb cap d'allò, el pi de Miret, que aquella època va ser famós, la veritat. Era un xarop que era perquè les mares poguessin tenir més llet quan amamentaven els seus fills. I llavors això va ser una època que va tenir molt èxit. I ho feien el meu pare, junt amb els dos tiets nostres, en Pere Miret i en Ramon Miret. Bé, jo vaig néixer a Sant Pere de Ribes, on és ara el forn de pa i pastisseria Pasqual. Però les meves habilitats no eren pas ni de forner ni de pastisser. A mi m'agradava molt llegir i vaig optar per estudiar. Jo era el segon de 7 germans, perquè el primer va morir petit, i aleshores, esclar, en tinc tota una pila darrere, i érem 6 nois i una noia. Bueno, pues yo vine a Cataluña, pero cuando yo tenía 14 años no vine, si no me trajeron. Vaig néixer aquí, a Ribes, al carrer, llavors era Generalísimo Franco, número 18. Ara és al carrer Nou. Vam estar buscant pis a Vilanova i aleshores vam descobrir aquí a Roquetes els blocs que s'estaven iniciant. S'estava iniciant, com deien abans, una urbanització, que en realitat no és urbanització, però bueno. I vam veure el pis, ens va agradar i vam agafar un pis a l'Avinguda Catalunya número 16. Vaig néixer un 15 de setembre de l'any 55, aquí, al carrer Racó, número 4. Y entonces pues vine a Sitges. Estuve en Sitges trabajando en lo que podía, en una fábrica, sirviendo, y allí estuve pues hasta que me casé.